Man, això ja va agafant forma. Ja ho tenim que fer. El que m'ha passat una putadeta. Que en la motosserra he calculat malament i he tallat el cable. Però bueno, és igual, ja he pensat en una solució. El que farem és te col·locaré el repetidor a aquesta altura, a una altura metre i mig del sofà, perquè tu quan t'aixequis no et peguis en el cap. Què hauràs de fer? Senzillament, ara estic segur que vulgui mirar la tele, per encendre-la en el mando, apuntarà a la tele, com és normal. Però per canviar de canal, què passa? Que potser no t'agafarà l'antena, el que hauràs de fer és aixecar un poc el braç. S'ha de canviar de canal, va terrible. El último superviviente con Barry Krill m'acaben de mullar de l'helicòptero i he de sobrevivir 30 dies en aquesta illa. A on vaig? Per aquí? Per allà? No, per aquí, cap allà de Sants. Hòstia puta, un arbre! Això és un gorrobé colomino poca farina. Procedirem a l'anàlisi científic d'aquest arbre. Però el més important per sobreviure és trobar un pot d'hidratació en forma d'aigua. El whisky també va bé. Bueno, si xuclam forces arrels, obtindrem una magnífica font de vitamina C, equivalent al suc de taronja de cul ample. Si és aigua mineral natural del Gord, 4,5 de pH i baixa contaminació! Coño, tots són peixos! Oh! Peixet, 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 peixet! Això és conegut com el Gord. Puta mare, mare, mare! I si no trobeu bales de paella, no passeu pena. Posa-vos un turbano ultraradio 3.0 com es que duc jo. Les temperatures aquí oscil·len entre 1000... Con su toque especial al azar. Pero antes de todo vamos a calmar el ambiente con un par de chistes. ¿Os apetece o no? Bueno, ahí va el chiste del día. ¿Vosotros conocéis las galletas Argulo? De puta madre, ¿eh? Bueno, sí, las galletas Argulo. Las que te entran por la boca... te salen... ¡2 por 1! Pero es que la felicidad no se compra con dinero. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungeheuerlich. Sie nennen sich Generale, weil Sie Jahre auf Militärakademien zugebracht haben, nur um zu lernen, wie man Messer und Gabel hält. Mit Verlogen sogar die SS. Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feigling. Ich hätte gut daran getan, von Jahren alle höheren Offiziere liquidieren zu lassen, wie Stalin! Mamà! Això fa interferències! Mafia Llorencina? Tenc una oferta que no podràs rechazar. De què se tracta? De que van la fibra òptica de Sant Llorenç. Tenc la quadrilla indicada.
Ah!